Hola, bon dia a tothom. Gràcies per convidar-nos, perquè crec que és un tema molt interessant. I també estic contenta per veure una mica la diversitat del públic, no? que han assistit, perquè tenim també molts homes, no? aquí al mig, i jo crec que això és molt important, perquè treballar el feminisme també s'ha de treballar amb els homes. No? Dit això, sí que faré, jo intentaré introduir molt el tema des de la visió de l'administració local, Ajuntament de Barcelona i l'àmbit energètic, que és on jo desenvolupo la meva tasca. No? Sí que m'agradaria, com idea inicial, el que tots tinguem molt clar que l'Ajuntament ja fa temps i amb aquest mandat d'una forma molt més intensiva té molt clar que el model energètic s'ha de canviar i el model energètic de la ciutat s'ha de canviar. No? I en aquest sentit, el concepte de fer un ús molt més racional de l'energia, lligar generació i consum, no? com comentàvem, el lligar com consumim i d'on consumim i no malbaratar és una tasca bàsica. L'altra tasca per nosaltres superimportant és incrementar la generació energètica local i renovable. Aquest concepte d'autoproducció i autoconsum és superimportant perquè al final el que ens interessa a tots plegats és tindre l'energia com més a prop del consum millor. I l'altre punt importantíssim és aconseguir un subministrament bàsic per a tothom. No? Aquesta idea del dret a l'energia és un dels altres factors importants, perquè al final per poder viure necessitem energia i per tant aquest és un factor molt clau. No? Però també tenim molt clar, no? que tot això sol ho podem aconseguir si incorporem a la ciutadania, al ciutadà, com a centre i motor de totes aquestes tasques, perquè si no, difícilment avançarem. I per aconseguir que el ciutadà estigui com a centre i motor, hi ha una realitat bàsica, no? que és incrementar l'apoderament energètic i el coneixement. És a dir, si volem un ciutadà crític que opini i que pugui marcar línies de treball, el primer que s'ha de fer és que tingui coneixement sobre energia. No? Jo crec que aquesta és una tasca important en la que tots ens hi hem de sumar. Per tant, el que tenim clar és que estem ja en un camí, no? De passar d'un model energètic caduc, com ja ha comentat molt clarament l'Alba, no? a un model en el que ens plantegem ja no simplement parlem de transició energètica, sinó a nosaltres ens agrada parlar de sobirania energètica, no? aquest concepte que us dic, la ciutadania al mig de l'energia. I per tant, és un repte, això aquest és un repte que cal afrontar. I cal afrontar no fent més del que fem, sinó de fent molt diferent. I aquest és el gran repte. No? I per tant, com us comentava, cal una implicació activa i decidida de la ciutadania. Hem de coparticipar per fer una realitat. Per això cal un apoderament, com us comentava, i un treball compartit, però el que tenim clar és que cal canviar el model social, no? canviar les necessitats. L'Alba jo crec que ho ha introduït molt bé en aquest tema. No? I per tant, jo crec que un repte important és incorporar el concepte de la vida en majúscules com a centre dels interessos. I en aquest cas, quan plantegem la vida com a centre dels interessos i l'energia forma part d'aquesta vida, doncs sempre hem donat voltes i pensem que el perfil de dona, aquest concepte de més escolta, més empatia, més cura, no? més fàcilment posar-se, no? a la pell dels altres, pot ajudar molt a marcar necessitats i realitats, no? en poder detectar aquestes necessitats i buscar solucions pràctiques, solucions reals, no? perquè a vegades amb determinades necessitats, amb una mentalitat molt masculinitzada, aportem solucions que després te'n dones compte que això no ho fem realitat, que com ho incorporem. No? El que, com ja s'ha comentat, no? qui bàsicament gestiona la vida en majúscules són les dones, però qui fa la política i qui fa la política energètica són els homes. No? Llavors, aquí és on hem de trobar el que... Jo també us vull dir que en aquest cas jo potser he estat una afortunada, no? perquè és veritat que he treballat sempre en un entorn molt masculinitzat, però mai m'he sentit que em deien que en saps menys que jo. ¿Vale? Llavors, això potser també és una realitat que m'ha passat a mi i no passa en realitat, que no passa sempre. No? Però aquesta ha estat la meva experiència en aquest cas. No? Bueno, torno. Llavors, en el sentit de que l'administració, i sobretot l'administració local, aquí pot jugar un paper molt interessant, perquè al final l'administració local és la que està més propera al ciutadà. I per tant, si l'administració local ja marca uns exemples o marca una manera d'actuar, pot facilitar molt. No? Llavors, amb aquesta idea hi ha un concepte que el vaig sentir fa relativament poc i que el vaig trobar que era molt interessant quan parlem de gestió ciutadana, que és el concepte de ciutat cuidadora. No?
aquest recuperar el concepte de cura amb el que crec que la dona tenim una certa facilitat, no? O tenim una mentalitat una mica preparada, no? I aquesta visió de l'espai urbà, no? Amb una visió de ciutat cuidadora, que és una ciutat en la que som capaços de cuidar l'entorn, som capaços de cuidar els altres, i amb aquesta realitat som capaços de cuidar-me a mi, doncs crec que pot tindre un paper, pot ser una clau molt interessant en la que treballar quan parlem de polítiques de ciutat o polítiques urbanes, no? Llavors, per la que us deia, perquè les dones són les que, en principi, som les protagonistes d'aquesta cura i, per tant, ens és fàcil, tenim més facilitat en intervenir i en plantejar on hauríem d'actuar i com poder millorar amb aquesta visió més femenina, no? Com que se'ns havien plantejat una mica de reptes, no? o idees, no? En les que plantejar, En dic algunes que penso que no sols afecten a l'administració pública, segurament també afecten a les empreses privades o públiques, no? Però que crec que són interessants plantejar-les també i donar exemple com a administració. La primera, per mi, és superimportant facilitar la conciliació familiar. ¿Vale? A mi aquests horaris laborals extremadament dilatats són un problemón. ¿Vale? I per tant, i no per les dones, per tots, no? És a dir, hem de poder compaginar la vida laboral amb la vida personal, i aquesta és una realitat que potser si tots ens hi posem, no? Ens podríem obligar una mica a això poder-ho fer realitat. L'altre tema és la realitat de l'Ajuntament, no? I en aquest cas us poso l'exemple claríssim de l'Ajuntament de Barcelona. Quan l'Ajuntament de Barcelona té més de 13.000 treballadors, ¿vale? I amb una visió global tenim més dones que homes. Però quan després analitzes qui gestiona l'Ajuntament, qui governa l'Ajuntament, no? Hi ha un govern de canvi actual, us dono les dades. En aquests moments tenim 4 tinències d'alcaldia i amb aquestes hi ha paritat, hi ha 2 dones i 2 homes. Però tenim 19 regidors i comissionats, dels quals 11 són homes i 8 són dones. I quan baixem de l'àmbit polític a l'àmbit gerencial, tenim 20 gerències, des d'un punt de vista de gerència global, com podria ser medi ambient o podria ser àmbit social, o gerències territorials, gerències de districte, tenim 20 gerències, de les quals 14 són homes i 6 són dones. No? Per tant, sí, tenim molta treballadora, però tenim molt poca treballadora en àmbit important de gestió. No? Torno a repetir, jo no sóc un bon exemple, no? Perquè en aquest cas estem portant una direcció molt feminitzada, he de dir que som un equip amb molta dona, no sé si és culpa meva o és culpa de la realitat, no? Però també us he de dir que els principis tampoc són fàcils. Jo recordo quan vaig entrar a treballar a l'Ajuntament i em van donar la direcció d'energia, que tenia com a caps de departament molts homes, i al principi no m'ho van posar fàcil. En aquells moments noia més jove, no? I noia, doncs, els havia de demostrar que en sabia, no? I això sí que és veritat, és una diferència que segurament si hagués estat un tio no se'ls havia plantejat. Però tot i així, jo penso que l'evolució és molt positiva i que cada vegada hi ha més dones disposades, no? a jugar aquest rol. L'altre tema important, el canviar el concepte de treballar per hores a treballar per projectes i compromís. Jo crec que en l'Ajuntament amb això encara som molt arcaics. Encara estem tots amb el fitxatge i que complim les hores de fitxatge, no? Quan en realitat el que ens interessa és que els projectes tirin endavant. I jo crec que el que tots hem d'interpretar és que hem de tindre compromís perquè aquests projectes tirin endavant, dedicant-li el temps que realment necessiten. I per últim, sí que volia comentar la idea de la planificació urbana amb visió femenina. I aquest és un altre gran exemple que fer, no? I sí que amb això us volia comentar un projecte que per nosaltres va ser interessant, que és quan se va treballar tot el pla director d'il·luminació de la ciutat de Barcelona. Sabeu que hi ha un lligam molt directe, no? Tot i que no està comprovat des d'un punt de vista objectiu, no? Però evidentment subjectiu, que la llum i la va molt lligada a seguretat. No? I quan ens vam posar-nos a treballar amb aquest nou pla director d'il·luminació, vam creure que era molt important incorporar aquesta visió femenina. Com la dona se sent més segura
amb el carrer i com li pot ajudar la il·luminació amb això. No? I, per tant, tot el concepte de nivells correctes d'il·luminació, no més llum, sinó nivells correctes d'il·luminació, la importància de l'homogeneïtat de la llum, el donar més importància a la vorera que al vial i tot aquell tema de facilitar la continuïtat de la ruta, que tu puguis tindre visibilitat de què passarà més enllà, doncs veiem que això ajudava molt a la seguretat i sobretot a la seguretat femenina. I aquesta ha estat una línia de treball que ja s'ha endegat, que s'ha portat a terme. El Pla Director d'Il·luminació treballa amb aquestes línies i la idea és una mica cada vegada anar més enllà. Per tant, la transició cap a la sobirania energètica ha de ser una realitat sí o sí. I si aquí li podem incorporar aquesta visió més de cura, més femenina, més de proximitat, creiem que la farem més fàcil. Gràcies.